De què feies? Jo abans de... era enginyer a SEAT. Hola. Enginyer en disseny industrial. Diu així. Vinga, Lil. Ah, els cotxes, la meva gran passió, portuguesa a les venes, des de ben petitó, liant la pioga fent trompos, amb el cotxet, biberons de gasolina i un pistó que em feia de xumet. Oh. Amb un criu de la guarde, no vaig seguir les modes, ells a quatre grapes, però jo sempre a quatre rodes. Oh. Ja d'adolescent o flexing, el meu primer amor es deia Mercedes, no vegis quin motor. Oh. Ah, corretja, Carter, biela i cigonyal, per entendre que és el que tocava, vaig estudiar enginyeria industrial. Bravo. 24-7 a la SEAT, amb xassis i fars, podré haver estat pitjor i fer becari dels Amics de les Arts. Oh! Soc un tio llest, no em vaig deixar prendre el pèl, per això vaig fitxar per la SEAT, deixant plantats els Manel. Oh! I és que dissenyant cotxes, el meu flow amb de lata, vaig fer una peça que es deia Hakuna Kulata. Música i gasolina, és molt gufis lo que no s'une, però això, jo em vaig trucar al motor i li vaig posar autotune. Flipa, no vegis com cantava el León, li fotia xitxes a les rectes i semblava el Camarón. Oh! Anava tant Let's Get It que vaig acabar volcat i ara ja no canta, el cotxe és com el Lluís Llach. El Llach, que fa 20 anys em va comprar un cotxe a Tocateja i ara el cotxe és com ell en política, canta com una almeja. Oh! Els assassins, ell és del passat. Jo sóc més goofy to flexing, millor que el Lluís Llach. Vesteixo més pepino i la meva camisa és més maca i si em tiro el vi per sobre és com el Lluís Llach perquè estaca. Oh! Oh! Bravo! Oh! Escoltes Flashback. Estàs connectat al matí i la mare que el va parir. El programa matinal que te puja la moral. Cada dia de 6 a 11. Només amb Carles Pérez.